Aquesta nit en tiraran 7.000 com aquestes en només 23 minuts. Però no tan de moda com el brandy. Us heu de començar a oblidar dels gin and tònics. Han aconseguit que tot el que facin sigui pràctic, simple i a més maco. No tenim problemes de cobros. El que sobra s'aprofita o no? És una bona pregunta. I tampoc perquè no el puguin comprar, perquè el sou mínim és de 1.800 euros al mes. Als àrabs els agrada més el color o als americans els agrada més el so de la traca. La recepta de l'èxit de Singapur ha estat precisament convertir la seva diversitat. Ens passem l'any esperant l'estiu i quan arriba no suportem la calor. Però tranquils, que això és normal. És el símptoma inequívoc de que som a Suècia. It's sausage. So you speak of It's like the Suet, the Catalan Suet, you know? Aquí no són de petons, oi? Aquí són de reverència. Jo passo així, l'admiro i pico. Vale.